meu? Sí. Antoni Esteve Planelles. Toni Esteve Planelles. I nascut? Nascut el 2 de novembre del 30, del 1930. Doncs, com que parlem de la Gasela, m'agradaria que ens expliqués com és que vostès van embarcar amb la Gasela, com va anar, com es va enrolar, quan va ser, i bueno, una mica la seva vida a la Gasela. Sí, i tant. Molt fàcilment. Quan me vaig casar amb aquesta noia, em vaig embarcar de patró al rumb al Cairo, que l'armador era Joan Pastor, Ramon Pastor. I aquest home ens van vendre el Cairo llavors. El meu pare. El seu pare. És que no m'expliques. El teu pare, Ramon Pastor. Això va rumb al Cairo. Van vendre el rumb al Cairo. Quin any més o menys, això? A Motril. 59. L'any 59. I van fer el pla. Ramon Pastor va fer el pla a la Cala, en Vella de Mar. A la construcció, com diu Guillem? Gazeni. Això. Que sí, el Ricard en Gazeni? Va votar el juliol de l'any 1959. La vam portar aquí i aquí vam estar esperant el motor i esperant el muntador, que llavors anava així la cosa, casa Molo, no és com ara últimament que aquests motors ja els ho venen fets, llavors venien molt a poc. I ens va vindre el motor al novembre o al desembre del 59. I vam estrenar la barca, vam estrenar el motor barca tota l'hora, l'any als 60, al gener del 60. Això va molt clar. No. La Gasela, ja. La vam estrenar al gener del 60. I la d'això, la tripulació érem, doncs, anava aquest xicot Llavero, de motorista, Joan Llavero, de motorista, i jo de patró, i llavors de mariner, perquè llavors anava molta gent a les barques, no som ara, que van dos gatos, no poden anar més. Anaven 8 o 9 homes en cada barca, barques de 100 cavalls. Pensa el que et dic, 100 cavalls. No, 1.000 cavalls ara, de 100 cavalls, penso que ni el Xuperri aquell, aquella barca tan petita, la Conxa té més de 100 cavalls. Doncs la Gasela anava amb 100 cavalls. I en 100 cavalls anàvem a tot arreu que podien anar ara. A tot arreu. Anàvem a Messínia, anàvem a la Gamma de Llevant i anàvem a tot arreu, amb 100 cavalls. O sigui que diu, els 400 és l'ideal. Jo per mi, si per mi hagués sigut, que hagués pogut manar al Mediterrani, no s'hauria passat de 100 cavalls. Barques modernes, maques, però de 100 cavalls. I no hauria passat aquí. I la mar estaria plena de pes. Però han anat pujant, el govern no li ha interessat res de la pesca, perquè no s'ha interessat per a res. Els amos de barca, l'egoisme un per l'altre, perquè és clar que l'ha fet més grossa, ha agafat més peix, això és natural, igual com ara. Ara s'ha estrenat un 3.000 a Blanes i carrega de gamba. És natural, que si aquí es fa un 3.000 un dia, però es pot agarrar més que els altres. Què t'has vist de lo que s'està parlant? No, però li dic això perquè és l'assumpte d'uns 100 cavalls, que eren 100 cavalls. La tripulació. I anàvem davant de tripulació, anàvem, Llavero, jo, Juan Llavero, Don Esteve, llavors venia Baristo, venia Juanillo, un xicot de Màlaga, venia Pinyol, Francisco Pinyol, llavors Vicent que d'apellido, un noi que li deien Vicent de la Cala, i llavors venia un altre que li deien Paco de Chimo, que li diu que Paco de Chimo. Que era germà del Bernat I, de Rafael I, no que sí? No, Paco. Que es diem Germà de... Es diem primer, no, de cognom, pot ser? Primer. Es deia primer no. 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 Són ximos. Estos són dels ximos. Era d'aquell... Són diferents. Com es deien de nom? No me'n recordo de cognom. Era d'aquells que tenia... Tampoc me'n recordo que era fillol de la mare. No me'n recordo. Bueno. Ja va morir, en fi, que eren una pila de joves. Vicent, el periodista que li diem Vicent. No, era Paco. Vicent? Es deia Vicent. Venim de Paco, que va morir Vicent. Vicent de les Corunya. No, no era. Vicent de les Corunyes. També podia venir, no? Però ella vol dir-ho. Era un... No, Bueno, de era Paco Paco de- era germà de...
No era germà del coreà, no? Eh, Doncs dic, sí. Ah. I era coreà. Sí, sí, sí. Ah. Els germans. doncs estos eren tots germans i anàvem entre tots, i no sé si estan. No era germà d'aquest. Anàvem prim. 8 homes de família. 8 homes, déu-n'hi-do. I acabat, vam arribar a anar més encara, Vam arribar a anar, comptes d'un 100 cavalls, i vam arribar a anar 10. I quan la Sur se va perdre, Sí. no sé si tu Sí, sí, sí. aquella història, quan la Sur se va perdre, jo portava 3 homes deixats a la Sur. Portava Paco de Chim, a Palomares, Josep Palomares, i mira l'altre, i a Juanillo. Paco de Chimbo, a Palomares i a Juanillo. Estos tres anaven deixats de mariner, i llavors en la Sur. I a Barcelona, a Minilla, a la costa, Sí, sí. i un barco francès que es va veure, va ser el primer que es va veure, va donar l'avís a Barcelona vol abandonar un altre, i nosaltres vam sortir a buscar-lo. O sigui que és una història de la Gacela, també, que va anar... Sí, sí. Perquè de l'Azur, ara que diu això, que estem parlant de l'Azur, perquè els hi volem fer un dia una entrevista tots junts, qui queda de l'Azur? De l'Azur? Dels que es van perdre aquella vegada? El meu padrí, que és en Ramon Martí, que és el Amb que Boca. va És el tornar. que anava de patró. El Ramon Martí. No sé si queda ningú més, ja. Perquè el Palomares, No, és mort. En Panillo és mort, en Paco aquest és mort, i els altres que anaven... Qui eren? És que Jo anava... penso que només queda ell. que em sona que també, Té eh? 90 anys. Sí, bueno, però cada dia està aquí baix amb les barques, eh? Farà 90 anys. Se li pot explicar. Està molt Si me'n recordo qui era un altre home. Anaven 5. I vam sortir, ens vam trobar allà on ens va dir el barco de guerra, el Surkov. Es deia Surkov. I el vam agafar i el vam portar aquí pel món. Una gran festa perquè el donaven per perduda, perquè aquella nit va haver un huracan de torneo, una agrupada d'estes que sempre ho toquen. A la Gacela sempre van tenir, tornant a la Gacela, ens ha dit aquestes 7 o 8 persones. Quant temps va estar vostè de patró a la Gacela? Jo vaig estar del 59, bueno, del 60, del 50, hasta que mos vam fer Fins als 69. hasta el 70, hasta el 70, 70. Bueno, però als 69 ja encara es queda. 10 anys. 10 anys. I què en van fer de la barca després? De la Gacela que Sí, vam fer? sí, perquè vostè va continuar sent de patró. No, se la va quedar la seva germana, l'Assumpció Pastor. Nosaltres vam fer I una acabat de barca. l'Assumpció Pastor la va passar als que la tenien ara. als Massaguer. Sí. Una cosa, amb aquests 10 anys que vostè va estar de patró a la Gacela, fins que van fer després la nova, a més d'aquests que ens ha dit, anava canviant sovint la tripulació, o més o menys es van estar aquests 10 anys? Bueno, va bastant temps. Més tard va anar a Llavero. Llavero va ser el primer que quan va haver un any, perquè ell estava pagant una casa, Era no va vindre a buscar-la ja. a buscar-la. A la cala, sí. Ah, doncs. No diu que va... Ah, sí, se'n va anar de Se'n va. la A mesura que va anar passant el temps. Ja. A les barques va haver una temporada, de les temporades que hi ha sempre, que no va la cosa gaire clara. I se'n va anar a treballar a la fàbrica. L'any va dir que podia anar, sí, ens trobarem un altre. I llavors va vindre un sogre de mon germà, que li deien Calduco, Joan Aurora. Joan Aurora, que se va embarcar de motorista, i llavors se'n va anar a treballar a la fàbrica. I va treballar... No va ser Juan Aurora. Ah, no? No va ser París? Va ser París. Ah, un tio d'aquest de Joan Llavero. Un tio dit de Llavero que anava al Gran París. És que el Joan Llavero em va dir que va ser el Joan de Calduco, el que ho va substituir. Em va dir, Ah, doncs no? potser sí. Toni. No. No? Perquè És que els dos... Sí, ja- calla, sí. Ah, Sí, és que ara m'ha vingut al cap. Sí, que va morir, ja me'n recordo, perquè dic que va vindre poc temps, perquè colla que hauria passar, i ara me'n recordo, que el pobre Joan va morir, va agafar un càncer de colon, però primer va ser això, Joan, i després va vindre a París. i llavors va vindre a París. I llavors de París, que va ser quan va passar a l'Uranio, París va passar a l'Uranio perquè Amadeo era el cunyat de París. El París com es deia de nom? Com es deia de nom el París? En París, com es deia? Josep. Josep París. Josep París. I llavors va tornar a Llavero, que ja m'havia parlat dies abans,
que la fàbrica, la mar tornava a guanyar-se la vida i la fàbrica no, i això, i el vaig embarcar altra vegada. El vaig embarcar, va vindre un temps altra vegada amb mi, no sé quant de temps, i llavors el seu germà li va buscar puesto. No, llavors se va embarcar la Damiana, la Damiana Sans, el seu germà. Que va comprar el meu pare. Exactament. Per canviar el motor, no sé què és que Sí, canviar el motor més gros i va passar a la Damiana i aquí vaig embarcar de motorista llavors a París. En París, de Viena? Sí, llavors vaig embarcar a París. Llavors de Calduco es va embarcar altra vegada a Llavero. I acabat de Llavero, quan va passar la Damiana, es va ficar a París. Sí, París va ser l'últim que va vindre, anar ni a la mà, del motor. I ja quan vam fer una vaca de la seva germana, i llavors de la seva germana, doncs ja quan va vindre, van comprar el Panxilleta, si recordes el Panxilleta? Panxilleta, una barca de la Cala, una barca molt bona barca, molt maca. La van comprar aquella i es van vendre la Gacela en Massaguers. I aquí està la història de la Gacela. I ara té 50 anys, la Gacela. Sí, sí. I encara podria durar 50 més, ben cuidada. Era molt maca. Aquesta barca la vaig veure fer jo. La fusta dels seus pares, el seu pare va anar a buscar-la i el calafat als Pirineus. La peça de popa és tota una peça, cap barca més la tu ni veuràs, Des de coberta... La van retallar la popa. Des de La van fer pelar. De coberta feia així, feia el pont de l'hèlice, un tronc, un arbre que feia... Sí, tot era una peça. Tot una peça, això no ho veuràs mai a cap barca. Pues llàstima perquè ja... Doncs ja hagués sigut una peça de museu. Sí, però el Messeguer, sembla que com va fer molta gent, va tallar la popa i va fer plana. Sí. Però d'entrada era molt maca la Gacela, ara encara ho és, Expliqui-vos una mica també. Molt marinera. Això, m'agradaria que m'expliqués la barca, això, molt marinera, per vostè. La barca, quin tipus de barca era, no? I comparat amb les altres, què tenia de bo, no, aquesta barca? Doncs mira, aquesta barca et diré el que tenia més bo. Tots els homes que l'han tingut, jo em vaig fer una barca, Massaguers s'han fet una barca, les seves germanes van comprar el Panxilleta, llavors el Panxilleta va anar a la merda. Tots els que han tingut aquesta barca s'han fet rics. Han anat bé, Han anat bé. Sí. En paraula així de pescadors, s'han fet rics. Una barca pescadora al 100%. Una barca pescadora al 100%. El mateix motor per motor es veu que el s'allarga perquè és molt llarga. Esta barca és un 17 metres de quilla. Que per uns 100 cavalls són llarguíssimes. Ara no, tenen 30 metres. Doncs, a tots els homes que els han tingut han anat bé, tots. Jo, l'altre que va vindre i l'últim que la va tindre, tots. De pescar, doncs en aquell temps eren de les barques que caminaven més, quan la van fer, quan aquesta barca va vindre aquí, com és natural, la badia, si arribes davant a tot arreu, és del que fas més. La Gacela ha agafat molt i molt de peix, hi ha molta gamma, els mariners que portava, a Messina, a tot arreu. Guanyant jo les dues parts, ens van fer un pis pagat al compte, aquí està la senyora, pagat al comptat, un pis aquí al Pedró. Ens va costar 800.000 peles, clar que és poc, no? 800.000 peles, igual guanyes tu cada setmana, però vull dir que 800.000 peles en aquell temps eren com 30-40 milions, ara més o menys, el que dic jo, però el que valia, no? Doncs la van pagar al comptat. Cada setmana, quan comptàvem, de les dues parts que jo guanyava, una part era per a pagar la casa. I així no, compta tu si guanyàvem de cèntims. I tot tenim un bon record, Però... Una cosa que m'interessa saber. Expliqui'm com era un dia normal de pesca per vostès. A quina hora començaven, tot el procés. Quantes vegades anant al cavador, quantes vegades xerraven, m'explica una mica com... Els vols que feien. Això és fàcil. Vinga. És fàcil. Aquí ens aixecàvem a les 6 del matí, tocava el despertador, aixecàvem. Jo no esmorzava mai a casa, no m'agradava, m'estimava més anar per a fora, a la cuina, agafava en aquell temps, com que ets jove i no et fa mal res, ara no podria fer-ho, agafava una sardina de casco, una arengada,
a la planxa tomba i tomba, una mica una torrada, i allò era esmorzar quasi cada dia. Arribàvem a posta, bueno, mentre jo feia això, la gent estava enllestint el bou, no miraven que no hagués cap romput, perquè sempre estaven al tanto. Així i tot, encara te'n passa alguna, una vegada vam calar la corona descosida, ja podíem córrer bo un home. I mentre s'arregla tot això, arribes a Caladero, si per exemple ja t'expliqui del Puigset, doncs anàvem al Puigset, anàvem aquí a provar l'este, quan calàvem. No em caigui això. Doncs calàvem, acabant de calar, la vida d'un pescador era avançar. Ja, 10, això? Sí, doncs calàvem, llavors aquelles barques no són més d'ara, eren ràpides. Acabàvem de calar, que sempre serien les 9, potser a les 10 a dinar. Mentre abans de dinar baldejaven tota la gent, aviam qui ho fa més ben fet i més maco, no com ara. Ara la gent... Cal que critiquis els d'ara. Ara no diu no, no diu no. Ja som tantes. Però bueno. Abans era aviam qui ho fa més bé i més maco. No calia que els ho digués res. Ara no, ara... Si el patró li diu fes això, no aixequen un espart. Doncs arranjaven tota la barca ben arranjada, tota de prou a punt, cada dia. Llavors esmorzaven, dinaven, acabat de dinar, el patró posa el pont i el rumbo i no portaves radar, no portàvem res que mos podia deixar, però rellotge, les corrents més o menys que sabies que eren, i tiraves i a la marxa, que al fons tampoc en sabies, però més o menys com Les senyes, obrien els cables, tot això el dia que no es veien senyes, el dia que es veien senyes clares, ja anaven per muntanyes, per les marques que diuen, molts diuen que diem senyes. I així corrien des de les 3 de la tarda, xorra i cap a casa. Quants vols feien? Un. Les barques de fora feien un sol. I llavors hi havia molt de peix, però igual, bueno, ara també n'hi ha de peix. Clar, perquè arribar al calador, quanta estona estaven, més o menys? Aquí al calador? Sí. Doncs en aquelles barques estàvem 1 hora i mitja. Ara estan 1 hora, ni arriba l'hora de fora. I més o menys tornaven a les 5 cap aquí? A les 5 a les 3 cap aquí, i arribaven, en quina hora entraven a port? Igual que ara, bueno, primer quan jo em vaig embarcar, però això et parla de molts d'anys, l'arribada era a les 8 o les 9. Però llavors van anar escurçant i últimament la Gacela ja... L'entrada ja era a les 6. Descarregar i subhasta. Descarregar, vendre cap a casa, i l'endemà la mateixa. Una pregunta que de la Gacela, que em digui el millor record i després que em digui el pitjor. Si és un accident, algú va fer mal, un dia o positiu, que un dia que van pescar molt, no sé. Comencem per la pitjor. Mira, la pitjor... Quina experiència amb la Gacela, que li vingui al cap? El pitjor cas que m'ha passat a la vida, anant per la mar, va ser un dia que vam calar la gamba en molt de mal temps, i nosaltres vam ser els primers de calar, ja et dic, llavors eren de les barques més grosses. Vam calar i ojalà no haguéssim calat, perquè vaig tenir un dels més grossos de la meva vida. Vam calar i a la popa nostra va calar l'Assumpció, una barca que la manava Juanito l'Espavil, el pare, el germà, el tiet del Miquel. I buscar-la i jo de dalt de popa fer-li senyes, que calava una mica a prop, i a mi se'l com me la ria, vull dir, no te preocupes, home. I en terra, però el temps de veritat, els cables tot a la banda i vam tenir un dia de campionat. Arribem en terra, pum, mitja corona tallada pel cable d'ell. La barca que va agafar menys gamba aquell dia, ne va agafar 10-12 partits. És com ara 100 quilos. Aquell dia me menjava les parets. Perquè jo vaig veure clar que mos tocaria, i ell dient-me que no. Fallo. Jo vaig dir de fallo i ell també. Perquè ja hauria hagut de desembragar, per fer-lo xorrar. Però hi havia tant de mal temps que de desembragar, també he desembragat. Este va ser el dia pitjor de la meva vida. El dia més bo de la meva vida, doncs també te'l diré. El dia més bo de la meva vida va ser un dia que vam anar cap a la gamba de Llevant, boira, tot serrat per aquí, a rumbo, tot anàvem a rumbo, me vaig cansar d'anar per fora, hem d'estar ja a la mar de la gamba, calem i els cables, dic,
si no toquem baix, entestem, ara vam anar a la sala de temps molt bé. Llavors vaig a veure ben calat, de Sant Sebastià, per a fora, allà, van pagar aquí, calem. Quan calem a Gam de Llevant, venim a xorrar aquí als Maures. Doncs aquell dia vam xorrar nosaltres a la planxa, que encara hi ha una hora i mitja per arribar a terra, de Correbou. Calcula tu, en te vam calar. Ara sí que us en te vam calar. Ara que han descobert esta mar nova, que van les barques aquí llevant, estos que diguen 500 braces a tot arreu. Nosaltres vam calar allí. Estem fa d'anys, això ho he explicat. Fa quasi una coronada de camp. En segon això vam anar tot l'altre dia, es veien senyes, perquè allà van anar a senyes. En senyes veiem bé, i mai vam agafar ja una gamba. Però hi van tornar l'endemà a aquell lloc. Sí, però no Però ja no vam va ser... trobar aquell lloc. I ho van anar provant durant temps, sí? Ja anàvem més en terra, Ja. però en aquell lloc no s'anàvem, des que en aquell lloc no s'hi va. No s'hi anava a aquell lloc. La gamba de llevant és una correguda normal, com diem el braç, això és la gamba de llevant, Sí. i això fa així, veus? Va. I nosaltres el que vam calar aquí. La vam encertar de mig i mig. Els hi va portar el temps, més o menys. corrent, Curiós, va corrent i el temps No que... sabem per on anar. El temps i la corrent, el sàpiga que parlàvem, nosaltres pensàvem que anàvem per allà llevant, però el ser corrent de llevant molt forta, quan anàvem caient, i vam anar a calar. I bueno, calem així, però collons, i no toquem baix, doncs per en terra, no toquem baix per en terra, doncs vam començar a tocar baix, d'obrir estar allà al fons aquell, i vam tirar tot allò. Sí, aquí, tota la gamba grossa i morta, vull dir que si haguéssim xorrat a les 2 hores ja la teníem tota dins la gamba. 400 quilos de gamba, creu-me que es veu, Què era? De quina mida? Però hi havia grossa també? Tota grossa. Tota grossa. Llavors no hi havia cap de petita. Clar, sí, ara. Això és un altre misteri de la mar, perquè ara s'agafa gamba petita i abans no. Esclots tampoc, jo estic fart de pescar esclots. Jo era el rei d'esclots. Esclots de Puigset era el rei. Allí, que pots preguntar amb els patrons antics, si en queda algun. Anava més esclots de Puigset, era jo la gasela. Mai de la vida vaig agafar una gamba petita, tot gamba grossa. Ara agafen gamba petita. Sí. A més de gamba, què és el que la gassela? Perquè la gassela definiríeu com una barca dedicada a la gamba o... No, a tot. A tot. A mi m'agradava tot, no era sèrrim a la gamba. Quan hi havia gamba anàvem a la gamba i quan no hi havia gamba anàvem al Puigset. Sí. El Puigset, quan no hi havia gamba, no? A Vecini anàvem molt també. I què pescàveu? Al Puigset, el que t'he dit, maire, lluç, camarlans, raps. Tota classe. Al Puigset sempre omplies la corona. I si calaves una mica tarat, l'omplies de raballa, que llavors se podia vendre. De vegades vam agafar una tonelada, 1.000 quilos de llucet. Ara està prohibit això, totalment, a places d'Alemanya. Jo no sé per què es prohibeix, perquè quan surt de la corona per mi, però jo pensaria que està morta, no es pot dir. Una cosa, vostè com a patró, quantes hores es passava més o menys en un dia pont, sol? Quantes hores podia estar? Quan... Perquè abans se'ns explica amb el soroll dels motors, a vegades per parlar amb el motorista quasi no s'entenien perquè i el patró sempre estava al pont i havia d'anar algú a parlar amb el patró per parlar amb el motorista, perquè abans estem més estona al pont que ara, no? Potser o què? Sí, també. Abans es Hem d'estar més pendents. Bueno, espera, cal. Abans estàvem a popa, no estàvem al Pam. allò la gasela m'anava des de popa, tenia l'evolució de popa, ho tenia tot a popa i el pont no anava a res. Llavors més tard ja va ser quan vam fer el pont, vam fer la màquina de servar el pont, ja servàvem del pont, però això va ser l'última hora ja, i doncs van al contrari. I dins del pont hi havia tothom. I ha sigut un home que ha sigut molt... ja veure tot botut. Allí, un mariner, un patró, un motorista, puja que puja, fèiem la xerrada. No he tingut mai mira més. Ja li he dit una vegada, l'única persona que he fet fora de bordo, l'única, no he fet mai ni de cap. No he despatxat mai cap home de bordo. Va ser un que va vindre un xivatazo. La gent estava dinant baix de prova i em puien, que querien això, que querien allò. Dic, sí, van al carro, a mi no m'agrada els xivatos. Ja me n'enterra jo sol. I al cap dels 3 dies li vaig dir, Mario, Mario, si trobes una barca, home, per què? Dic, però persones com tu no fan cap favor a cap persona. És l'única persona que he fet fora la barca. Una cosa, m'explicaves, hem començat a parlar del pont. Amb aquests 9 o 10 anys,
Expliqui'm quins canvis van fer en el barco, o sigui, és a dir, aquests 9 anys, si van fer alguna modificació, o maquinilla, o... Nosaltres a Guarda no vam fer res. El que vam fer va ser una sonda de xispa. La primera sonda que va haver a Palamós va ser la del Bagaseu. Expliqui una mica com funciona, quina sonda hi ha. No, per què serveix? No quan... Sondes per a Palamós. Era antiga, bueno, la primera que es va fer, la primera que va venir de Palamós, diguem. I els barcos ja ho seguien tots, perquè ja tenien molt. Com una sonda d'ara, però tenia una rodona de 2 circunferències, negra fondó. La posaves, engegaves al puesto que estaves, era un menys. Però al puesto que tocava al fons, allí, tac, ja el xispa que sola. Clar, allò quan estaves, per exemple, a 20 braces, qualsevol que ho veia. Quan estaves a 50, doncs també. Quan estaves a 100 ja havies de saber com els submarinos, si no eres tècnic ja no la veies. I per aquí 400 ja. Però jo li vaig agafar molt bé, clar, era boníssim. Jo anava a la Gambera, a la Tarragona, aquelles coses. Jo la veia molt clar, sin embargo, la gent no la veia, ningú no la veia, doncs que jo. I mira tu si era així, un dia anant a pagar la Gamba de Llevant, davant del camp de Sant Sebastià, i jo tenia allà un crios petit, l'Antonio i la... No, 60. I 60, i tenia 4 crios a casa, i quan tenien marit allà no dormia, i li anant per fora, i els deia a Rosendo, ja a París, que el motorista a París, llavors. Jo Rosendo no l'has anomenat, doncs. Venien. Doncs ara ha sortit sense pensar. Joan, També érem molts de germans, és que la gent érem molts. Fornós. Fornós. Ah, Fornós, clar. Molt gran. El Joan de Calduca és mort, o Joan? Els que queden són darrere jo. I també és mort. Paco i Pepe. Paco, Pepe, tots són morts. I sí. L'he vist, sí, també es diu. Jo l'he entrevistat un dia. Els contres ja mitjans de ciutat, això havia arribat. I a Sant Rosent ja mirar, que venia fent aquest llavors. Va passar la i dic, posa un poc, anem acá, al sec de llevant, molt llevant, llavors, trenca la gamba. Se vaig donar. I ells anaven, i aneu mirant la sonda, perquè es corren d'entara, no, mirant la sonda. Poses la sonda en marxa, els dos miraven, això creix molt més aquella, i al cap de no així, i jo sento la barca, el que comences, quan se va esperar fora, doncs la barca va així, diguem, la mar te pega així. La barca fa l'acció, sempre llança la prova, i allò no se sabe. Surt total, què passa? Però és que estem molt boixats, que la sonda marca 300 braços, vaig a baix estàvem embarrancats al cap de Creus, allà a la Madrava de Rosa, i ells teníem desmenat, i no, ja veiem el sud, no, ja no veníem. Quan la vam posar no venia, venia a París, de fet m'ajudava una mica, els punxets, que fos a fons era jo per la vida, i llavors va ser, no, vaig ser només amb el Siri. Això, ja està tot. Ens hem situat a Mala i, bueno, però... Una mica més. Sí, molt bé. Sobretot recalca això, tots els noms que han patit el Perú. Molt bé. És una que pot quedar bé. I marinera, com mai de la vida li vaig fer una mala acció, mai. No vareu venir, vareu treure tota l'estoc per la pintura i què sé jo. Bueno, va ser una barca no vam fer, jo l'he que ja el Us agafa una bupada del cotxet, que era de cascada, que era campionat, el portàvem res, quan ho havia dit, la prova a casa i cau. No li passava la barca, passava per tot el barco, se'n va tirar. Tot el que passava. Arribem a terra i s'ulla de fotre per que els tenien la bomba de xica que tenien. Vam fer la feia la limitació de l'or i tant, feia la bomba de xica. La bomba de xica tenia la barca. La bomba de xica va funcionant, però no veia res. Arribem, quan arribem a parar el motor, se va acabar provar la correcció, que després passava l'aigua. La letra li passa, passa, la roba, mirant, xica, pensa que m'ha robat, feia per provar. I va seguir d'andar a l'adero, i ens ho fora, però llavors si poses bé aquí, per què? Això ho dic, tota la vida, i no van ser sectant. La fusta, tota la vida, tot blanc i blanc. I tota l'estopa, tot ja, ja fa aquella. I de seguida, que l'adero, carrer, com ho he vist mai. Hauré de servir. No hi mai. I de muntar, no sé, de donar. Jo no ho he vist.
No va passar més, no va més, no? Molt clar, és que jo no dic que va fer abans les dues, la seu, vosaltres ja té més d'una hora que estaven ja van costar. Llavors, i va fer la palissa que estava les tres. I així que l'ara van ocupar un fill, a tot i mans. No m'ha arribat a mai. M'agradaria tenir els partits per fer és que I a vegades ens anirem per tranquil. Mentre què feu? A vegades també hi ha una feina més. Sí, normal que ho feia fer Aquest incremental molts dies, molt. M'agrada molt ja. El rumbo que passa la primera vegada, la primera vegada que va veure de terra els 90. El primer any que va Vicent. Vamos a llegar, la Reus. I gats sí que n'hi ha. Gats sí que parlar, perquè la seria, vam polir quarts, me vull de la banda, també m'he agafat, perquè allà hi ha el Reus, i és que és i les bandes de allà, i el Ramo, de Surat, i el Ramo, Surat, si li fa l'aigua, aire, Surat. Estava tot el programa, Surat així, no vol Surat, no el que passa de Terra Roca, no de Terra Roca, de Terra Roca i passa de Terra Roca. I feina. Molt bé. Que la feu que parla bé, dediquem a fer-ho. Seria aquí molt que fer. Faig la feva, però de què seu, Bueno, pues ya está. No,